Benvinguts i benvingudes. El meu nom és Enric Gil, soc professor de Qigong. Trobareu més informació al meu web, enricgil.cat, a l'Instagram, Qigong Enric Gil, i també al meu canal de YouTube, Enric Gil Qigong. Què són els Sanbao? Què són els tres tresors? Jo t'ho explico ràpidament. Tenim tres energies que configuren la persona. Són la mateixa energia, el que passa que està en diferents fases. Una gran metàfora que m'agrada molt. L'aigua és la mateixa, però la pots trobar amb gel, la pots trobar amb líquid i la pots trobar amb vapor. Continua sent aigua, però està en unes fases, en uns estats diferents. Quan parlem d'energia parlarem de fases. Una l'anomenarem el cos físic, el múscul, el tendó, tot allò que pots tocar, i li diem yin. Seria el gel dins de l'aigua. Després tenim una energia líquida, més subtil, que seria l'aigua, la metàfora, que seria el qi, que és allò que circula, allò que genera la neteja, allò que fa els canvis, allò que impulsa la vida. I després tenim el shen. El shen seria com el vapor, és allò més subtil, és allò que ens eleva, és una substància que ens connecta amb els designis de lo diví, que ens connecta amb l'espiritualitat, és aquest tipus d'energia més sublim, més refinada. I ells s'anomenen els tres tresors. Quan treballem Qigong, treballem els tres tresors, a vegades els tres alhora, a vegades per separat. La clau del Qigong és trobar l'harmonia entre els tres tresors, entre l'estat de les energies, anivellar-les, que cap estigui més descompensada que l'altra.